just my eyes and a sunshine. Your idols walking away now, cause when it comes up to you gotta make it happen. Els germans Gallagher del conjunt Oasis van fer esclatar el pavelló de la Vall d'Hebron de Barcelona. Però ho van fer sobretot amb els temes del principi, com aquests cigarrets en alcohol i no tant amb les cançons del nou disc que hi presentaven. Davant de gairebé 5.000 persones van demostrar per què algunes de les seves peces encara es consideren himnes juvenils. És indiscutible el poder de convocatòria que encara continua tenint Oasis. A ver, por favor, por aquí. Ahir es van formar llargues cues davant del pavelló de la Vall d'Hebron d'un públic jove, però paradoxalment molt nostàlgic. Potser l'èxit els va arribar amb un punt de massa joventut, de massa voler-se fer notar i ser molt arrogants i demostrar que eren els amos, i s'han anat aparencant, han perdut l'hàbit de feina. Mentrestant, el camerino de Liam Gallagher l'ocupa el nou guitarra, Andy Bell, que firma discos per als fans, i també Noel Gallagher, que respon a una entrevista per telèfon amb la mateixa arrogància i poques ganes de sempre. I write songs, and sometimes they're great, and sometimes they're all right, and other times they're shit, and other times, you know, they're even worse than that, you know. A aquestes alçades, els germans Gallagher no estan disposats a canviar ni una coma de la seva trajectòria. Ahir presentaven a Barcelona el nou treball Don't Believe the Truth, que per molts fans ha estat com una mena de retorn dels Oasis del principi, els que fa 10 anys es van alçar amb la bandera de l'anomenat Britpop. Don't pay me, my landlord for some more time, but he said, son, the bills are waiting. Did it exist, or was it invented? I think it was invented. The word was definitely invented. Tot i els alts i baixos que ha tingut la banda de Manchester durant la seva carrera, els Oasis sempre han tingut una molt bona resposta en els directes. Han venut la majoria d'entrades de la seva gira i aquí a Barcelona han pogut penjar el cartell de complet. Va ser poc més d'una hora i mitja de concert on el públic va vibrar de manera especial amb les cançons que Oasis van compondre fa 10 anys. Genís Corman, TV3, Barcelona. Una música.